Soc la Núria Gómez Gabriel, jo soc investigadora cultural i el meu treball sol agafar formats com l'escriptura, la crítica d'art, l'assaig i també el comissariat d'exposicions i esdeveniments. Avui he vingut a l'Astruc convidada per l'Òscar Abril doncs, a parlar una mica de quins són els elements performatius del meu treball. Específicament també avui hem parlat del projecte que estic duent a terme, que es titula Iván Oscuro por entre las sombras, i que és fruit de la beca del programa Encura 5, que és un programa que està finançat i subvencionat. De fet, és una beca constituïda per Angar, Fàbrica de Producció de Barcelona, Hablar en Arte, de Madrid, i La Casa Encendida. Aleshores, és un projecte de recerca que dura 3 mesos, en el qual he activat 3 jornades de convivència amb diferents artistes de Barcelona, Holanda i Madrid, per compartir pràctiques i per especular junts sobre un tema, no?, que és la qüestió dels materialismes gòtics o quines són les condicions de producció dels monstres contemporanis. Jo sóc la Irma Marco, sóc artista plàstica i estic ara mateix residenta al Mediastruc. Aquest projecte Internet Flags són una sèrie de banderoles amb text que reflexionen d'alguna manera sobre la nostra vivència a la societat hiperconnectada, que és una mica aquesta societat doncs, en la qual gairebé les relacions socials estan basades en l'ús massiu d'internet. La banderola que tenim aquí, que he presentat avui, formula una frase que diu "Where do you want to go today?". Aquesta frase no és meva, és una apropiació d'un eslògan de la companyia Microsoft que va fer servir per al Windows 95. I jo una mica el que faig és agafo aquest missatge que ja existeix, me l'apropio i el recontextualitzo a través d'aquesta banderola pintada a mà de grans dimensions que està instal·lada en l'espai públic i que una mica interpel·la a la ciutadania tant pel que fa a l'ús de les noves tecnologies com també en el context actual en què estem insertos amb la qüestió pandèmica, doncs també fa una mica de gràcia, no? Trobar-te amb una frase que diu a on vols anar avui en un context en el qual els moviments estan limitats i les relacions socials estan limitades. Soy Marco Tondello, artista y comisario que conjuntamente a Dario Lazzaretto, que es un artista sonoro italiano, hemos realizado un proyecto en residencia en Mediastruc. El proyecto se ha titulado Babel, un diálogo abierto y ha sido en colaboración con la Escuela Samuntada de Sabadell. Hemos creado 3 diferentes piezas sonoras. La primera es una pieza que se llama El sonido de mi casa, donde hemos pedido a los niños de grabar una serie de sonidos que ellos quieren recordar y dibujar de manera sonora su casa. Después hemos hecho 3 preguntas a los niños para crear una obra que se llama Compartir un secreto. Las 3 preguntas son un secreto que nunca habían dicho a sus padres, cuál consejo querían dar a los adultos en general y que le diría a la ciudad de Sabadell si fuera una persona. Todos los secretos están leídos por Lou Royce, que es una cantadora de Sabadell, y se pueden escuchar en una de las vitrinas del espacio expositivo. A vegades us menteixo per menjar el que m'agrada. A vegades he menjat nocilla en secret.
una vegada se'n va escapar per error un petit lloro. En último, l'última pieza es le hemos pedido a los niños y a las niñas de preguntar a la persona más mayor que conocían cuál era el lugar más alto donde habían sido o el momento más emocionante que habían vivido. Esto para crear un diálogo entre dos generaciones diferentes. Hola, em dic Pau i la meva besàvia va anar al Teide que fa fins a 5 quilòmetres, és molt gran, i crec que s'ho va passar molt bé perquè era un tros que primer passava amb telecabina i la resta ho feia caminant. Adeu!